l'aparició del primer grup d'alliberament gai a Catalunya i a l'estat espanyol està directament relacionat amb la promulgació de la llei de perillositat social l'any 1970, que incloïa els gais com a perillosos socials. Mir Bellgai i jo, un company meu, vam connectar amb la revista Arcadí, francesa, que publicava una revista pels gais. Aleshores vam fundar el MEL, el Movimiento Español de Liberación Homosexual, i vam publicar un butlletí mensual que es deia Egois, els clixés del qual es feien aquí a Barcelona i s'enviaven a París, on s'encarregaven de la distribució de totes les persones subscriptores i d'aquelles persones també que creiem que era interessant el rebessin. Paral·lelament es va formar uns grups que tractaven tots els temes de la qüestió homosexual i que es reunien a cases particulars setmanalment i canviant contínuament de lloc per raons de seguretat. Això va durar fins l'any 1973, on les gestions de López Rodó, prop del govern francès, van fer que el butlletí s'hagués de suspendre i només va poder funcionar un grup, que és el que mantingué el foc sagrat, el caliu del moviment gai, fins que es va produir la mort del dictador. Tot i així, durant aquest temps, el MEL va prendre part a congressos internacionals on hi presentà ponències. Que és quan vam fundar, diguem-ne, el moviment gai a l'estat espanyol. I això són relligats, són la publicació clandestina que des del gener, em sembla, del 72 vam començar a publicar, vam comprar amb un grup d'amics una multicopista amb un nom fals. Sí, perquè això està fet d'una manera molt combativa i clandestina, també, no? Aleshores, doncs, amb un nom fals vam comprar una multicopista i me'n recordo, com si fos ara, el primer dia que, després de fer els clixés, que els vaig picar jo, vam donar volta a la manivela de la multicopista i dir, bueno, ara ja alea jacta és, la sort està ja llançada, ja tenim totes les responsabilitats i a partir d'ara ja veurem què passarà, no? Aleshores, amb un soterrani que teníem, doncs les cames em tremolaven, però donant el moment trascendental que allò representava. No es necesario decir que vuestra ilustrísima, ¿no?, que los homófilos son personas que en nada se distinguen de los demás, excepto por su inclinación sexual. Aquesta carta, adreçada a tots els bisbes el 1970, va ser una de les primeres accions del moviment espanyol d'alliberament homosexual. Ara dic, mare meva, érem uns innocents. Pensar que l'Església podria fer alguna cosa per nosaltres. El motiu era protestar per la nova llei sobre perillositat i rehabilitació social. Una de les penes que preveia pels homosexuals era l'internament en centres de reeducació. Érem el pitjor de lo pitjor que es podia ser. Malalts mentals, perillosos socials, pervertidors de menors i els pitjors dels pecadors. Què més vols? I l'altra cosa que vam fer és, com que jo estava en contacte i rebia la revista Arcadí, que era d'una organització francesa, vaig anar a parlar amb el director, amb l'André Baudry, i li vaig dir, escolta, ens hauríeu d'ajudar a veure si podeu enviar documentació. Els vam donar el llistat de tots els procuradors en cortes perquè els enviïn propaganda d'homosexualitat i llei o homosexualitat i dret o coses aquestes així, no? I sí, ho van enviar i va sortir en els diaris. Los señores procuradores discuten de eso que les ha mandado una organización francesa, tal, no sé què. Va haver-hi un debat i el primer èxit, que és el que ens va posar a seguir, era que en comptes de por el simple hecho de serlo, es va canviar per quienes cometen actos de homosexualidad. Teníem uns 6 grups d'unes 10 persones o així que es reunien setmanalment i després alguns ens reuníem a part el que dirigia cada grup o així, a cases diferents, entrant i sortint d'un en un perquè el sereno o el vigilant no et vegués i no es pogués xivar a la policia. I bueno, teníem les reunions així. Però un dia, en el grup que es reunia a casa, truquen pel telèfon, Armand de Fluvià, dic sí, digo, oiga, estoy interesado en recibir la publicación esta Gois, tal, ¿cómo podría hacer? Vaig reconèixer de seguida la veu de l'inspector Creix, Juan Creix, el que l'any 56 i 57 m'havia detingut i interrogat allà
prefectura de policia als soterranis aquells. Se'm va posar la pell de gallina i encara se m'hi posa quan hi penso. I dic, ¿cómo dice? ¿Qué revista? ¿O qué hagois? No lo siento, no sé nada, no sé què. Vaig dir això, bueno, muy bien. Aleshores dic, nois, ja ens han enxampat, hem d'eliminar tots els grups, no es van reunir més, només vam mantenir el de la revista, que aquest va continuar fins que Franco va morir. Quan morí Franco, el MEL va sortir de la clandestinitat junt amb partits i organitzacions de classe i, d'acord amb la línia ideològica de la majoria dels seus membres, canviar el seu nom per Front d'Alliberament Gai de Catalunya i obrir un procés constituent i assembleari, el resultat del qual foren els estatuts i el manifest del FAC que va ser acabat a primers mesos de 1977. Gràcies a les seves campanyes i al seu impuls en l'aparició de nous grups per tot l'estat espanyol, el 1978 s'aconsegueix derogar aquell articulat de la Ley de Peligrosidad y Rehabilitación Social que castigava a les persones LGTB. El 1980, el FAC aconsegueix la seva legalització com a associació. Abans, i el 1976, ja havia nascut l'Institut Lambda, per a donar una atenció més propera a les persones LGTB i que més tard esdevindrà com a Casal Lambda. L'Institut Lambda és un institut dedicat a diguem-ne, a tot el tema, la matèria de l'homosexualitat, a l'estudi, l'assistència, ofereix una sèrie de serveis de tipus mèdic, de tipus psicològic, de tipus jurídic, a totes les persones vinculades amb el fet de l'homosexualitat, siguin els propis homosexuals, siguin pares d'homosexuals o lesbianes, siguin companys o parelles de matrimonis que un ho sigui homosexual, aleshores procura ajudar al màxim. I també per oferir, diguem-ne, un altre espai, un espai de comunicació, de relació, on la gent es pugui conèixer i es pugui relacionar. Vam decidir fer la primera manifestació gai que es va fer a l'estat espanyol l'any 77. Vam sortir de Colón i anant cap amunt a les Rambles. La policia no ens va donar autorització per fer-la, però la vam fer. Però va acabar malament perquè la policia va començar a voler impedir, van haver-hi unes petites revoltes, van haver-hi disparos de la policia, però va ser. Aquest dia jo no hi era. Jo era a Nova York, també celebrant el Gay Pride a Nova York, i vaig desfilar amb tots els companys, amb la bandera catalana i amb l'escut del FAC. Vostè va adoptar el seu nebot. Una adopció plena, sí. Evidentment no com a homosexual, perquè va ser fa molt temps. Sí, ho vaig fer gràcies a la Magda Orenic, que m'ho va fer, que la Magda Orenic sempre diu jo sóc l'única dona que li ha fet un fill a l'Armand. Perquè va ser gràcies a la seva... Sí, com que d'advocada, sí, va aconseguir la transmissió a pàtria potestat i canvi de cognoms. Si hi ha organitzacions, entitats o associacions dedicades als gais de la tercera edat o de la quarta edat o la que sigui, homes i dones, doncs haurien de procurar que hi haguessin pisos acompanyats amb dos companys, dues companyes o el que sigui, evident, fer el possible. Ara, com hem aconseguit lluitant, perquè si no haguéssim lluitat no ho haguéssim aconseguit, el que hem aconseguit fins ara, que és que no hi hagi cap discriminació legal amb nosaltres. Les dones van lluitar per ser lliures i ser igual que els homes legalment. El masclisme continua encara moltíssim, però van lluitar. Els negres van lluitar i tanta gent ha lluitat, doncs també hem de lluitar i no deixar de lluitar ara, perquè ara ja no tenim cap discriminació legal, no. Doncs contra l'homofòbia hi ha una tasca a fer immensa. És la lluita que queda avui dia és aquesta, canviar la mentalitat de la gent. Costa més que canviar les lleis, evidentment. Li fa por morir-se? No, morir-me no em fa por, la mort no em fa por. Sé que després de la mort no hi ha res, m'importa un bledo, que hi hagi o no hi hagi,
És que, de veritat, no m'importa gens. Estem aquí per passar-ho el millor possible, fer el màxim de bé possible, viure el màxim possible i quan s'acaba, s'ha acabat. Un missatge del més antic del moviment a tots els més joves, que continuïn lluitant sense parar per no perdre mai el que hem aconseguit i aconseguir un canvi a la mentalitat de la gent, que no hi hagi més homofòbia.